Responsabilitat. Diversitat. Alts forts. Solidaritat. Igualtat. Els dies 14, 15 i 16 de desembre, Comissions Obreres de Catalunya celebra el seu 10è congrés en el Palau de Congressos de Barcelona, un esdeveniment que marcarà les línies estratègiques d'aquest sindicat per als propers 4 anys. Aquest congrés es celebra en el marc d'una forta crisi econòmica, social i política, i pocs dies després d'haver-se celebrat una potent vaga general i unes importants eleccions al Parlament de Catalunya. De tot això en parlarem amb el candidat a la reelecció de la Secretaria General de Comissions Obreres de Catalunya, Joan Carles Gallego, i ho farem aquí, a l'Institut d'Ensenyament Secundari La Pineda de Badalona, on en Gallego és professor. Joan Carles Gallego Herrera va néixer a Barcelona l'any 1954. És llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat de Barcelona. És professor d'ensenyament secundari amb la condició de catedràtic de Tecnologia Administrativa en plaça de l'especialitat d'Economia. Gallego és afiliat a Comissions Obreres des de l'any 1976. Des d'aleshores ha tingut diferents càrrecs sindicals, primer a la Federació d'Ensenyament, on va arribar a ser secretari general, i posteriorment als òrgans de direcció de Comissions Obreres de Catalunya. Joan Carles Gallego va ser escollit secretari general de Comissions Obreres de Catalunya en el 9è Congrés del Sindicat, on va substituir a Joan Coscubiela, al capdavant de l'organització. Gallego és el tercer secretari general en la història de Comissions Obreres de Catalunya. Ara, en el 10è Congrés del Sindicat, es presenta a la reelecció. Doncs estem amb Joan Carles Gallego, secretari general de Comissions Obreres de Catalunya, que, com hem dit, es presenta a la reelecció en el proper Congrés de Comissions Obreres. Bon dia, Joan Carles. Bon dia, Mili. I estem aquí, a l'Institut La Pineda, el teu institut, perquè tu sempre has destacat i et mostres molt orgullós de la teva vessant professional. Sí, jo sóc professor i no m'ho puc treure de sobre perquè ha estat una professió que m'agrada molt. Em va costar molt dedicar-me exclusiva al sindicat, però estava molt implicat a l'institut, en aquesta feina, però en qualsevol cas un sindicalista és un treballador que es dedica durant un període de temps a organitzar els treballadors i les treballadores per intentar tirar endavant els drets, les millores, la defensar els interessos, en definitiva, dels treballadors i les treballadores. Però un sindicalista és un treballador. Jo soc treballador i, per tant, vull ser també molt orgullós de poder explicar que soc professor d'aquest institut, i he estat molts anys aquí treballant amb els altres companys, professors, professores, però també, diguéssim, amb molts alumnes, una bona també relació, i per tant tinc satisfacció de la meva feina. Ja portes 4 anys al capdavant de la primera organització social de Catalunya, Comissions Obreres. Déu-n'hi-do, quins 4 anys. Jo em sembla que ni el sindicat ni tu mateix podíeu esperar tots els esdeveniments que han passat durant aquests 4 anys, aquesta crisi tan profunda i tan llarga. Han estat 4 anys molt intensos des del punt de vista sindical. Han estat anys molt complicats pels treballadors i les treballadores i pel conjunt de la ciutadania. Molts treballadors han perdut la feina durant aquests anys perquè totes les polítiques que s'han fet, tant des del punt de vista empresarial com les que han fet els governs, les polítiques públiques, no han ajudat a reactivar l'economia, han fet deprimir l'economia i han facilitat que els empresaris poguessin disminuir les plantilles, poguessin acomiadar a la gent. I això ha obligat que el sindicat estigués cada dia en el conflicte a les empreses, negociant expedients, negociant els acomiadaments individuals, intentar evitar que les empreses tanquessin, però hem tingut que estar també a la societat contraposant en els governs les polítiques. Hem dit per activa i per passiva que les polítiques de retallades de drets laborals i de drets socials eren inútils, no ajuden a crear activitat econòmica ni ocupació, i al contrari estan fent d'aquesta societat cada cop més empobrida, més persones a l'atur, més persones sense protecció social, més dificultats per progressar. Les dades són contundents. Un atur desbocat, 900.000 aturats a Catalunya, 6 milions a Espanya, el 30% de la població catalana en situació de pobresa, milers de joves que han de marxar a l'estranger a buscar-se la vida, milers de famílies que perden el seu habitatge perquè no poden pagar la hipoteca. Què està passant, Joan Carles? La política s'ha desconnectat de la ciutadania? Totes les actuacions polítiques estan al servei dels interessos de la minoria de la societat. És el neoliberalisme, en definitiva, que el que pretén és
és aprofitar la crisi com una oportunitat per desmuntar un model de drets laborals i de drets socials i facilitar l'acumulació de més riquesa i poder en menys mans. I això és el que estan fent amb les polítiques de retallades de drets laborals. Estan baixant els costos laborals perquè els empresaris puguin guanyar menys temps, més diners. I amb les retallades de drets socials, educació, salut, intenten mercantilitzar allò que havien sigut serveis públics perquè també una minoria pugui guanyar més diners i vagin acumulant poder, riquesa. I bàsicament en la cúspide d'aquests interessos tenim el sector financer internacional, que està aprofitant la crisi per desmuntar aquests equilibris que havíem aconseguit amb moltes lluites durant molts anys i que en aquests moments estan retrocedint. Però aquí el sindicat ha d'actuar, i ha d'actuar per evitar que això pugui anar més i acumular també la força necessària per poder-li donar la volta en aquestes polítiques. Doncs, si et sembla, entrem a l'institut, al teu institut, i ens ensenyes una miqueta els espais Perfecte, simbòlics. doncs entrem a dintre. Bé, doncs, Joan Carles, m'has portat a un taller. Explica'm una miqueta on som en aquests moments. Estem a una aula de l'institut. Aquí estan fent ara, de l'especialitat administrativa, l'assignatura de formació i orientació laboral. I estan fent un exercici a l'ordinador, estan responent unes preguntes, en aquest cas en concret sobre la reforma laboral precisament. També és curiositat que haguem coincidit amb aquest dia. Quines són les propostes que porta Comissions Obreres al seu congrés per fer front a les urgències de la gent treballadora i la ciutadania en general d'aquest país? Podríem situar dos grans blocs de qüestions, de respostes concretes als problemes que tenim en aquests moments. Un molt en relació amb fer front a la reforma laboral, als aspectes regressius, a la pèrdua de drets laborals que tenim a les empreses, i en aquest sentit reforçar al màxim les nostres propostes i el nostre paper a la negociació col·lectiva, els convenis sectorials, especialment convenis de Catalunya, que permetin limitar els aspectes regressius de la reforma laboral, limitar en la negociació col·lectiva aquesta pèrdua de drets que els empresaris volen tirar endavant aprofitant la reforma laboral. Situar aquí límits clars que garanteixin els drets dels treballadors en actiu. Però també, i al costat d'això, una proposta molt forta de, l'anomenarem com carta de drets socials de les persones aturades, que situem tots els elements tant de polítiques actives d'ocupació que els hi permetin disposar d'eines per a la reinserció, com sobretot també elements de protecció social que garanteixin la inserció social, que és la base per a la inserció laboral, i per tant propostes en relació als problemes que puguin tenir les persones aturades en relació a l'habitatge, en relació als ingressos, en relació als elements necessaris per viure plenament en societat. Comissions Obreres i el sindicalisme en general també està patint aquesta crisi. Quins són els aspectes que tractareu en aquest congrés per reforçar el sindicat en temes tan importants com l'afiliació, l'estabilitat econòmica o la defensa dels treballadors i treballadores en empreses petites i mitjanes on sembla que estan més desprotegits, especialment després de la reforma laboral? Sí, aquesta crisi ataca també el sindicalisme, perquè és una crisi que no és només econòmica, sinó que també és una crisi política, una crisi democràtica, una crisi de valors. I davant d'aquesta crisi nosaltres el que creiem és que cal reforçar de manera molt clara el sindicalisme. I ho farem fonamentalment des de la nostra legitimitat en els centres de treball, amb els treballadors, amb les persones que tenen problemes concrets com a treballadors, sigui en actiu o sigui a l'atur. I per tant reforçant el sindicalisme que li direm de proximitat. Hem d'organitzar els treballadors a tot arreu. No només les grans i les mitjanes empreses, que hi ha organització de treballadors, sinó també les petites i petitíssimes empreses on costa molt fer entrar els drets sindicals. Allà el sindicat hi anirà, crearem figures, parlem del sindicalista de referència, figures que permetin organitzar els treballadors de les petites i petitíssimes empreses perquè sàpiguen que tenen en el sindicat el seu instrument per poder organitzar la resposta als problemes que tenen. Fonamentalment això, i després, evidentment, treballarem de manera molt transversal, molt sistemàtica, molt arrelada la importància de l'afiliació, de que el sindicat s'ha de reforçar a partir de l'afiliació per disposar de la màxima independència i autonomia per construir propostes en funció dels interessos dels treballadors i no dependre de cap poder econòmic ni de cap poder polític. Bé, Joan Carles, doncs, si et sembla, em continues mostrant coses de l'institut, simbòliques per tu, eh?
Bé, Joan Carles, doncs estem a la sala d'actes, no? La sala d'actes aquesta que aquí és on fem les assemblees, els debats. Aquí fa mig any aproximadament vam fer una tancada que van fer molts instituts i escoles d'aquí de Catalunya contra les retallades d'educació. Precisament fa pocs dies, el 14 de novembre, aquest país va viure una potent vaga general i també a la resta d'Europa diferents mobilitzacions. Però sembla ser que faran falta més mobilitzacions per canviar les polítiques antisocials que els governs de la Unió Europea, Espanya i Catalunya estan portant a terme. Joan Carles, farà falta una altra vaga general? El 14 de novembre ha estat una vaga general molt important per diverses qüestions. El caràcter europeu, l'aturada real de l'activitat econòmica del país, amb la participació fins i tot dels petits comerços, però sobretot el gran acompanyament social, moviments veïnals, pares i mares d'alumnes, usuaris de la salut, que ha demostrat que hi ha una immensa majoria social contra aquestes polítiques. Cal continuar la força acumulada del 14 de novembre, cal continuar gestionant-la per obligar, per forçar els governs a Europa i a Catalunya que canviïn les polítiques aquestes absurdes de retallades de drets laborals i socials. Cal recomposar drets, especialment els drets que la reforma laboral acaba, i cal garantir la protecció social i els drets de ciutadania de la societat. I quina és la valoració que fas de les eleccions polítiques a Catalunya realitzades el passat 25 de novembre? Amb sorpresa i amb una participació ciutadana realment important. Des del sindicat sempre heu parlat del dret a decidir, però també heu parlat de que no es poden separar els drets nacionals dels drets socials. Aquestes han estat unes eleccions importants i cal llegir-les bé. Primer, la participació. Si les comparem amb les últimes, hi ha uns 10 punts o alguna més de participació i això és important. Encara hi ha marge de millora en la participació, perquè és al voltant del 70%, però aquest nivell de participació ja dona una foto real o més aproximada a la realitat de Catalunya. Catalunya és plural i diversa. Difícilment hi ha un únic eix que agrupa la gent. Creiem també que en aquestes eleccions s'ha expressat de manera important el rebuig a les polítiques de retallades que havia fet el govern anterior de Convergència amb el suport del Partit Popular. Crec que la majoria de la ciutadania aquestes polítiques de Convergència i el Partit Popular les ha castigat d'una manera o altra, deixant clar que cal fer altres polítiques més d'atenció a les persones i a la ciutadania. Però també, evidentment, aquestes eleccions han deixat clar que també hi ha una majoria social que entenem que cal aprofundir amb el dret a decidir de la ciutadania. A Comissions Obreres ho venim dient des de fa molt de temps. A la ciutadania hem de poder decidir sobre tot, sobre les retallades, però també sobre el futur nacional de Catalunya, i això és important. I nosaltres diem que el dret a decidir és un dret democràtic que s'ha de poder exercir, i Comissions batallarà perquè es pugui exercir, i el nou govern està compromès i hauria d'estar compromès a fer-ho, però al mateix temps també nosaltres el que estem dient és que si volem fer avançar un projecte nacional hem de fer avançar els drets socials. Bé, Joan Carles, doncs ja hem vist el teu institut, que sempre suposo que és agradable, no?, venir a aquest espai, no? Per anar acabant, si surts escollit com a secretari general de Comissions Obreres, quin és el teu desig per als propers 4 anys? Bé, el desig fonamental seria que es creés ocupació i ocupació de qualitat. Per tant, que reactivi l'activitat econòmica de manera sostenible, amb activitats de valor afegit, que generin aquesta ocupació i ocupació de qualitat, el que vol dir recomposar drets laborals i drets socials que aquests últims temps ens han anat retallant. I això dependrà molt de nosaltres mateixos, de la capacitat que tinguem de disposar d'un sindicat fort que pugui incidir en aquesta realitat per transformar-la. Doncs, Joan Carles, moltes gràcies per la teva presència en aquest programa, que aquest 10è Congrés de Comissions Obreres de Catalunya sigui molt productiu pel sindicat i especialment per la gent treballadora d'aquest país. Gràcies. I a vostès també gràcies per la seva atenció. Fins al proper programa. A reveure.